L'exposició Davant l'horitzó parteix d'aquesta obra de Modest Urgell, el que va ser mestre de Joan Miró i que tantes vegades havia contemplat. El quadre presidia el vestíbul de l'Hotel Majestic, el preferit de Miró quan visitava Barcelona, un diàleg entre mestre i deixeble, del qual Miró també n'ha fet la seva pròpia versió. A partir d'aquí, la mostra que acull la Fundació Miró fa un passeig per la història de l'art modern i rescata 60 quadres que representen l'horitzó amb els formats més inimaginables. L'horitzó com a punt misteriós, com a línia inabastable que permet imaginar i que alhora posa límits. Potser la conclusió a arribar és que l'horitzó és el lloc de la pintura, és el punt, aquesta línia on es concentren totes les paradoxes, tota la riquesa, tota la perplexitat i la complexitat de l'acte pictòric. Potser ho aconseguim tot això en el punt aquest de l'horitzó. L'horitzó, doncs, esdevé el fil conductor de l'exposició, l'element que permet revisitar la pintura amb una mirada renovada. S'hi pot veure aquest oli de Dalí abans de ser Dalí, abans de descobrir el surrealisme i que transporta el seu estimat Cadaqués que el va veure créixer. O aquesta obra de René Magritte que acosta l'espectador a l'horitzó des del surrealisme i amb totes les seves paradoxes. Pintura, però també fotografia, com aquestes que retraten com Eduardo Chillida s'enfronta a l'horitzó en la pròpia pell. El fotògraf Jesús Uriarte va captar el delicat procés de construcció de la logia a l'horitzó, l'escultura de 10 metres d'alt i 500 tones que escruta a l'horitzó a Gijón. L'exposició es podrà visitar fins al 16 de febrer.